Bé, encara no hem parlat perquè de moment està a terra, però de moment el que seguirem és des de diferents mitjans que puguem que siguin eficaços, doncs procurar que no el tornin a alçar, ja sigui fent posicionar l'Ajuntament del grup, no? que governa Esquerra Republicana, i què passa aquí, doncs, que no donen la cara i no diuen res, ni donen suport, ni fan res, no? Tantes esquerres que es diuen i a l'hora de la veritat doncs, tampoc no estan per treure el toro. I llavors volíem anar a tirar aquest toro perquè creiem que hi ha molt rebuig, no? En aquest poble mateix. Vull dir, molta gent està en contra i no creiem que sigui un símbol nostre, i per això vam anar a sabotejar-lo. Llavors, després de la detenció, vam tenir un judici a Barcelona en què se'ns demanaven prop de 200 euros per cadascun, i nosaltres ja vam dir des del principi doncs, que aquesta multa no la pagaríem perquè bueno, aquests anys bueno, considerem que aquest toro no hi fa res aquí, que no hem de pagar per arreglar un toro que no el volem aquí. I llavors doncs, nosaltres ja des del principi vam dir que no pagaríem aquesta multa i seguim ferms amb aquesta idea de no pagar la multa, i si cal doncs, se'ns commuta, com que és una pena multa, se'ns commutaria per 8 dies de privació de llibertat, que podrien ser 8 dies de presó, i nosaltres ja vam dir... Gracias.